explicar una mica l'acte d'avui. Bueno, aquesta hora hauríem d'estar fent castells, com cada any, aquí a la plaça, i... Hòstia, la veritat és que tinc quasi els nervis de la diada. Però bueno, no volíem deixar passar l'oportunitat de poder fer algo relacionat amb els castells, i creiem que la millor manera és la que veureu avui, d'acord? És una llàstima, portem uns quants anys de no podem fer una diada castellera com la que voldríem, però l'any que ve, si tot va bé, crec que serà l'any, d'acord? Vale, doncs som-hi. Visca els castellers de la Vila de Gràcia. Avui volíem deixar clar que d'en Mike no ens oblidem ni ens oblidarem mai. Que d'una manera simbòlica hem enlairat castells i que malgrat tot hem fet guarnit, de mínims, però guarnit. Seguim i seguirem. Com sabeu, som agraïts, l'Agnès i jo. De fet, des de petits ens ho van ensenyar i avui volem fer tota una sèrie d'agraïments. Agrair primer a districte els partits polítics, tant de govern com d'oposició, i com no, els tècnics i treballadors de districte pel seu recolzament. Moltes, moltes gràcies a la nostra gratitud. Agrair a Fundació Festa Major el seu compromís amb castellers de la Vila de Gràcia. Sempre heu estat a l'alçada i un cop més ho heu demostrat. Mesos, setmanes, dies d'incertesa, però us n'heu sortit. Per nosaltres és un orgull tenir la relació que tenim amb vosaltres. Veïnatge, amistat, col·laboració. De fet, és treball en equip. La nostra gratitud també, Carla, i a tota la teva gent. I com no, agrair-vos a tots vosaltres que estigueu aquí i també els que no hi sou. Segur que avui els que no hi són també estan pensant en la colla. Com us hem trobat a faltar tots aquests mesos? Sense vosaltres, ja ho sabeu, castellers de la Vila de Gràcia no té cap sentit. Ara el paper se m'enrotlla. Que ningú dubti que el camí per acabar amb aquest malson serà llarg. No ho dubteu, tardarem encara en tornar a assajar i actuar. Però castellers de la Vila de Gràcia estem preparats per estructura, per colla, per massa social, per sentiment de pertinença al territori i sobretot per orgull graciem. Farem aquesta travessia del desert fins que ens donin autorització per assajar i actuar. I tornarem a actuar, que ningú dubti, castellers de la Vila de Gràcia, i tornarem a ser-hi. No... Amb tot el meu carinyo, no em cansaré mai de repetir-ho, ni Mercè ni concurs. Avui és el dia més important per castellers de la Vila de Gràcia. Visca castellers de la Vila de Gràcia. Bé, després de tots els agraïments i les paraules del llibre, no sé massa què més afegir, però potser en primer lloc dir-vos que per nosaltres, per CBG, era i és molt important mantenir aquest petit acte per homenatjar i recordar en Mike, que com sempre diem el tenim present a cada pinya i a cada castell, especialment per Festa Major. Des d'aquí i per ell, per la família,
Els hi enviem un petó per tots i cadascun d'aquests pilars i castells que no hem pogut fer. Gràcies a la Roser i la Emma que estan avui aquí, la Marta que no hi ha pogut ser i evidentment la Fiona també. Gràcies per venir. També creiem que ens mereixem aquest petit moment per trobar-nos i posar de manifest com de dur i estrany està sent aquesta situació. Que difícil és no poder fer allò que més estimes. Com trobem a faltar els assajos, les diades, les festes, els pica-piques, la vida del local, la nostra segona família, aquella que esculls i que mai ens hauríem arribat a imaginar que podríem trobar tant i tant a faltar. Tenim ganes de tornar-hi, moltes. Avui m'hem feixat per pujar una escala i deixar el ram a Sant Roc. Us asseguro que la sensació de buidor és immensa. Però som els castellers de la Vila Gràcia i quan tot això passi hi tornarem amb més força que mai i amb el mateix compromís i la mateixa il·lusió de sempre. Nosaltres, la Junta i la Tècnica, seguirem treballant per mantenir-nos units i per anar trobant aquells moments i activitats que la pandèmia ens hagi deixant fer, per tal de mantenir aquest esperit viu i esperant el dia de poder tornar a enfeixar-nos. Una abraçada a tothom, un record a la gent que haguem perdut, els éssers estimats que hem perdut a causa de la pandèmia, i no ho dubteu que tot això passarà i ens sortirem més i més forts. Visca els castellers de la Vila Gràcia, visca Gràcia i bona festa major. Gràcies.